Si te diem minyons, tu penses en... Per a mi, els Minyons de Terrassa són únics. Sou, unió i força. Els Minyons de Terrassa són coratge. Per a mi, els Minyons de Terrassa són sentiment. És la colla del meu germà. Els Minyons de Terrassa són innovadors. Els Minyons de Terrassa són especials. Colla referent, colla top. Molta emoció i sobretot la responsabilitat. Per a mi, els Minyons de Terrassa són compromís i emoció. Sentiment de comunitat. Una de les millors colles de Catalunya i una de les principals que sempre hi ha una colla, que va una festa competitiu i per això és una festa de Tarragona. Tot i que estan sempre tots els 10, moltes vegades Alexandre, o almenys, podria ser. I jo crec que és un model fet molt xanguer perquè